Endavant, doncs, bon dia. Gràcies a tots per ser aquí. Avui estem en aquesta roda de premsa per anunciar que Junts per Catalunya presenta una esmena a la totalitat als pressupostos generals de l'Estat que seran debatuts a partir de la propera setmana al Congreso. Hi ha dues tipus d'esmenes a la totalitat. Les que són un preludi d'un vot negatiu i les que serveixen per fer un crit d'alarma, un toc d'atenció. Una manera de posar al damunt de la taula tots aquells obstacles, totes aquelles insuficiències que presenten el projecte de pressupostos que se'ns ha fet arribar. Un projecte de pressupostos que hem conegut sense haver estat convocats per prèviament discutir-ho, com el govern que s'autoanomena més progressista de la història havia anunciat que faria una vegada més. I, per tant, per responsabilitat, per donar comptes de quines són les necessitats dels ciutadans de Catalunya que nosaltres defensem, presentem aquesta esmena a la totalitat com a crit d'alerta. La presentem perquè aquests pressupostos no són bons per Catalunya. La presentem perquè aquests pressupostos són insuficients per Catalunya. La presentem perquè una vegada més hi hem perdut el compte, són uns pressupostos que giren l'esquena als catalans. No resolen l'espoli fiscal congènit que patim, no tenen en compte els deutes acumulats, els incompliments flagrants, incompliments que, val a dir-ho, són il·legals, però sembla que segons qui sí que pot saltar-se sistemàticament la llei i que minven de manera directa els ingressos i la qualitat de vida dels catalans, de les seves empreses, dels seus autònoms. Són uns pressupostos que arriben en un temps de pandèmia i, a diferència d'altres països europeus que inclouen partides específiques a aquest respecte, tampoc aquests pressupostos ho fan. Hem estat denunciant quines són les mancances. Les hem anunciat en un estat d'alarma, les hem denunciat repetidament i les hem comunicat al govern espanyol. Per exemple, si vam denunciar que una irresponsabilitat denunciar que els ERTOs no es paguessin, que els ERTOs continuessin amb demores que feien insostenible la situació per moltíssims treballadors i famílies, ara denunciem que és profundament temerari pujar impostos als autònoms, per exemple, no ajudar els autònoms i els emprenedors i augmentar-los les seves quotes. Seria irresponsable per nosaltres donar un sí acrític a aquests pressupostos i aquesta esmena a la totalitat resumeix el conjunt d'aquesta crítica. La nostra responsabilitat és haver treballat aquests pressupostos i demanar al govern de l'estat espanyol que prengui mesures que siguin realistes, efectives i justes respecte a les necessitats de Catalunya. El dèficit secular en matèria d'infraestructures que patim. Sembla que el paper ho aguanti tot. La realitat sabem que no ho aguanta tot. I, per tant, les promeses incomplertes, les pluges de milions, ja sabem en què s'acaben convertint en promeses falses, en paraules buides i caduques. I tenim molts antecedents. Les inversions incloses en els pressupostos generals de l'Estat entre el 2015 i el 2018 només es van executar en una quantitat insuficient per Catalunya. Es van deixar d'invertir més de 2.214 milions d'euros. Per tant, res del que ara puguin proposar ens assegura que després serà la inversió real i efectiva que tindrà lloc. El balanç d'execució d'inversió de l'any 2019 va situar Catalunya en un 10,8% de la inversió estatal, que és molt per sota del pes demogràfic de Catalunya i, sobretot, és molt per sota del PIB de Catalunya, que és en un 19%. Inverteixen un 10,8%, Catalunya porta un 19%. La xifra es comenta sola. El pla de Rodalies, per exemple, aprovat per al període 2008-2015, només s'ha executat en un 14% i dels 4.000 milions que es preveien només se n'han invertit 560.
Per tant, sabem que aquesta és la manera que té el govern espanyol, els governs espanyols en general, d'actuar respecte de Catalunya. Aquests pressupostos, els del 2021, preveuen una inversió de 1.999 milions d'euros a Catalunya. He dit que es havia deixat d'invertir gairebé més de 2.000 milions. Aquests pressupostos preveuen una inversió de 1.999 milions a Catalunya. Són un 16,5% del total territorialitzat i un 10,4% del total. Hem de sumar els 200 milions d'euros pendents de la sentència sobre la disposició addicional tercera de l'Estatut, però no hi ha ni rastre de l'acord de la Comissió Mixta d'Afers Econòmics i Socials del 2018 en què es va acordar el pagament del deute corresponent a l'any 2008 i que puja fins a 759 milions d'euros. L'acord establia que en els pressupostos de l'any 2019 s'inclouria la dotació d'aquests 200 milions d'euros i la resta es faria efectiu en un període de 3 anys. Aquests pressupostos, doncs, haurien d'incorporar com a mínim 600 milions d'euros més. Ens volen vendre que augmenten la inversió, quan en realitat el que fan és tornar una part del deute que està pendent de compliment d'una sentència del Suprem que ni tan sols compleixen. Sobre la disposició addicional, la famosa disposició addicional tercera, ja gairebé és famosa perquè no s'ha complert mai, doncs establia que s'equipararia la participació relativa del producte interior brut de Catalunya en relació al producte interior brut de l'Estat. Doncs el PIB català se situa en el 19%, com he dit, i aquesta inversió territorialitzada hauria de contemplar una xifra de 2.300 milions d'euros. Això sí, la despesa militar representa un 40% de les inversions reals de l'Estat, 3.000 milions d'euros. No només es rebaixa, sinó que s'augmenta, i en diuen pressupostos progressistes. Augmenta un 4,6%. Per no parlar, naturalment, del pressupost de la Casa Reial, que també augmenta, en aquest cas, un 6,9%. Ho vaig dir en el seu moment, perquè necessitaria un govern monàrquic quan disposa d'un govern progressista i republicà que puja un 6,9% la partida de la Casa Reial en un any com el que estem vivint, amb una sèrie d'escàndols com els que s'estan produint. Su narcisismo, su paranoidismo. Hi ha una interferència? Bé, continuo. En relació a la llei de dependència, val a dir que l'Estat no ha complert mai amb les seves obligacions. Sabem que hauria d'assumir el 50% d'aquesta llei i la resta l'hauria d'assumir la Generalitat. Amb tot, la proporció és ben desigual. L'Estat només paga un 16% i la Generalitat assumeix la resta, en aquests moments un 83,9%. La diferència 10-90, quan s'hauria de fer 50-50, és també del tot eloqüent. Per això, l'increment en matèria de llei de la dependència que marquen aquests pressupostos en 600 milions d'euros és una xifra absolutament insuficient i és ridícula si la plantegem en els termes en què s'haurien d'estar fent càrrec de la llei de dependència, que seria aquest compromís de 50% de finançament per part de cada una de les administracions. En aquest moment hi ha més de 230.000 persones que estan rebent prestacions per la dependència i 150.000 estan a l'espera de valoració per ser inclosos en aquesta retribució. És per això que també en aquesta matèria els pressupostos són clarament insuficients. La novetat que tindrien aquests pressupostos és que incorporen els fons europeus de rescat com a conseqüència de la situació de pandèmia que vivim. Aquests 27.000 milions d'euros que s'incorporen en l'espina dorsal d'aquests pressupostos semblen més aviat un xantatge que no pas una mesura real, perquè en cap cas els ajuts que provenen d'aquests fons europeus estan condicionats a l'aprovació dels pressupostos. La inclusió d'aquests ajuts europeus en el pressupost sembla que vulgui ser aquest xantatge perquè es pugui o que s'hagi de donar suport als pressupostos per obtenir uns fons que haurien d'arribar igualment, que enlloc diu que hagin d'estar condicionats a l'aprovació pressupostària en aquest cas. Ja vam parlar d'aquests fons
què consideràvem que havia de gestionar Catalunya, en quina mesura tots aquests diners havien de ser utilitzats per programes reals d'ajut, no per despesa corrent, i les credencials que pot oferir Espanya en aquesta matèria, la mateixa AIREF les ha posat de manifest. No està en disposició justament de poder garantir que els diners arriben a projectes que veritablement són transformadors, arriben a aeroports que no tenen avions, arriben a trens d'alta velocitat que no tenen passatgers, i això mateix Europa ja ho ha assenyalat. La desconfiança d'Europa respecte d'Espanya és màxima, ara s'incorporen aquests fons europeus a la gestió del pressupost. Beques universitàries augmenten teòricament en 250 milions d'euros perquè cap alumne hagi de deixar d'estudiar per problemes econòmics, però incompleixen les diverses sentències sobre el traspàs de la gestió d'aquestes beques al Govern de la Generalitat de Catalunya, un traspàs que està pendent des de l'any 1994. La inversió en sanitat augmenta també 7.330 milions d'euros, però aquests pressupostos, una vegada més, no aborden l'infrafinançament crònic de la sanitat, com hem estat reclamant històricament des de Catalunya. A més, aquests pressupostos no recullen mesures addicionals concretes, com deia abans, siguin d'augment de despesa, siguin de reducció de la pressió fiscal, que puguin ajudar a corregir les greus conseqüències econòmiques derivades de la pandèmia, com sí que fan altres països. Alemanya, per exemple, ha anunciat un paquet de 10.000 milions d'euros per compensar el 75% de les pèrdues que tinguin les pimes i els autònoms. En canvi, l'augment de la pressió fiscal que comporten aquests i que contemplen aquests pressupostos generals de l'Estat, en un context de contracció de l'activitat econòmica, va totalment en contra de la reactivació, de la limitació de les exempcions fiscals en els impostos de societats, a l'augment de la cotització dels autònoms i, per tant, dificulta, en lloc d'afavorir, la reactivació econòmica. Tampoc els pressupostos inclouen cap mesura de reducció d'IVA dels sectors més afectats, el sector turístic, el sector cultural, les entitats esportives, el material sanitari, com hem estat reclamant des de l'inici de la pandèmia i dels debats dels diversos estats, de les pròrrogues dels estats d'alarma, o fins i tot l'aplicació d'una rebaixa per facilitar la transformació del parc de vehicles cap al vehicle elèctric més sostenible o el reconeixement dels impostos dels centres d'investigació, de recerca bàsica i aplicada, com una activitat econòmica que ara més que mai, és d'interès general. Per acabar, els experts han anunciat, han comentat que aquests pressupostos són excessivament optimistes en referència al pronòstic de creixement d'un 13% dels ingressos al 2021. Aquesta previsió parteix d'un quadre macroeconòmic poc realista per als propers trimestres i suposant que l'execució dels fons europeus serà molt elevada, que és molt suposar perquè ja prèviament tenim els exemples que això no ha estat així. De manera que presenten uns pressupostos excessivament optimistes en previsions econòmiques i, per tant, mal dimensionats per poder ajudar les empreses, a totes les empreses, especialment a les petites i mitjanes empreses que conformen el gruix del teixit productiu a Catalunya. Tot això sense tenir en compte que aquests pressupostos deixen de banda, obvien, no resolen de cap de les maneres l'espoli fiscal que pateix Catalunya, un espoli fiscal que esdevé, finalment, també espoli social. El llistat de deutes pendents, lluny de minimitzar-se, augmenta any rere any, afectant naturalment el benestar dels ciutadans. Els 16.000 milions de dèficit fiscal, la devolució de 458 milions d'euros pendents de l'IVA només de l'any 2017, el deute acumulat de la ja comentada disposició addicional tercera que sobrepassa els 3.700 milions d'euros, el deute acumulat en el finançament dels Mossos d'Esquadra, que ja és més de 1.250 milions d'euros, més els increments dels òrgans judicials a Catalunya des del 2017 o el deute pendent dels fons de cohesió sanitària
la falta de finançament de la llei de la dependència, que ja gairebé estem als 3.400 milions d'euros, o la diferència del 0,7% de l'IRPF en finalitats socials, que són 35 milions anuals pendents. Per tant, aquest projecte de llei de pressupostos que se'ns ha presentat resulta insuficient per afrontar les necessitats que té la societat catalana i poder resoldre amb èxit els reptes socials i econòmics que es desprenen d'aquest context de pandèmia. Així doncs, presentem aquesta esmena a la totalitat que confiem que pugui ser una manera de poder negociar tots aquests aspectes que és per responsabilitat que assenyalem des de Junts per Catalunya i veurem quina és la disponibilitat de l'Estat espanyol a l'hora de negociar. Fins aquí la informació que volíem compartir respecte de l'esmena presentada a la totalitat i ara estem a disposició de les vostres preguntes. Sí, els periodistes van demanant torn de paraula a través del xat, del Zoom. Podeu anar preguntant aquí. Comencem amb l'Àlex Cubero, de l'agència EFE. Sí, bon dia, senyora Borràs. Entenc que després d'haver plantejat aquest argument per l'esmena a la totalitat dient que no són uns bons pressupostos per Catalunya, si li sembla aleshores irresponsable o què li sembla la posició d'Esquerra Republicana de voler negociar amb el govern de l'Estat, amb el PSOE i amb Podemos, i també la posició expressada pels diputats del PDeCAT dintre del seu grup. Bé, nosaltres hem de parlar de Junts per Catalunya, nosaltres hem de parlar del compromís que nosaltres tenim amb els nostres electors i amb els ciutadans de Catalunya. Per això, que per responsabilitat hem evidenciat aquestes qüestions que es deriven d'aquesta lectura atenta, d'aquesta anàlisi dels pressupostos. Entenc que tothom és lliure de decidir com es posiciona respecte a aquests pressupostos. La nostra manera de fer-ho és des de la responsabilitat i és per això que presentem aquesta esmena a la totalitat amb la intenció de posar de manifest aquestes mancances per Catalunya i de tenir, si és que el govern ho vol, l'oportunitat de corregir-ho. Si no hi ha repregunta de l'Àlex Cubero, torn per l'Helena Garcia, de Ràdio 4. Hola, bon dia, portaveu. Jo tinc dues preguntes, li plantejo per separat. La primera és n'ha fet un llistat molt llarg per rebutjar els comptes de l'Estat. Què hauria de canviar principalment després del debat a la totalitat perquè Junts pogués virar en el sentit del vot? Bé, que hauria de canviar, bàsicament, hauria de canviar l'actitud del govern de l'Estat que diu que dialoga quan no ho fa. Aquesta és la primera actitud que hauria de canviar, que deixin de devaluar les paraules, que deixin de devaluar el sentit de les accions i, per tant, parlen de diàleg, però no dialoguen amb el principal partit de govern de Catalunya. Si aquesta és la seva idea de diàleg, que ja ho hem vist en altres ocasions, doncs és evident que nosaltres no la compartim. En qualsevol cas, som sempre els que duem a terme negociacions exigents. Som sempre els que no estem aquí per facilitar les coses al govern, sinó per ajudar a la ciutadania de Catalunya. I, per tant, el que hauria de canviar és alguns d'aquests aspectes que hem anat esmentant. Bàsicament, que no podem obviar quina és la situació en aquest context, tampoc la situació de repressió, que hem de posar sobre la taula sempre que parlem amb l'Estat, perquè en una situació en què es busca una estabilitat, sense llibertat, sense que s'aturi la repressió, no hi pot haver cap estabilitat i, per tant, no serem nosaltres qui obviarem aquestes qüestions a l'hora de poder parlar de les necessitats que té Catalunya a tots els nivells. No estem parlant de simples partides pressupostàries, que també, sinó que estem parlant d'un context més general i qualsevol negociació amb l'Estat ha de tenir present aquest context de repressió que vivim. La segona pregunta és respecte a la llei d'educació i a banda de les diferències pel blindatge o no de la immersió lingüística, Esquerra, PSOE i Podem han pactat prohibir que la concertada es separi per sexe. Diu Gabriel Rufián que entén que la dreta, tingui la bandera que tingui, li molesti. Se sent interpel·lada amb aquest comentari?
Cadascú fa els comentaris i els comentaris diuen més de qui els fa que no pas de qui pretenen dirigir-se. La realitat és que hi ha més de 11 centres que han estat privats d'aquest concert a Catalunya per aquesta qüestió, perquè treballem per l'equitat i per una societat que sigui més justa i més igualitària. Això hem fet des del Govern de la Generalitat de Catalunya i, per tant, no fa falta afegir res més. Si no hi ha més preguntes de l'Helena Garcia, passem ara el torn a la Núria Orriols, del diari Ara. Hola, bon dia. Jo volia fer dues preguntes, seguint amb el que deia l'Helena. Les condicions concretes de Junts per Catalunya per negociar, quines són? En el sentit, quines partides econòmiques s'haurien de tocar, si pot ser concreta en aquest aspecte. I quan parla del context de repressió, en els pressupostos del 2019 es va posar sobre la taula explícitament parlar d'autodeterminació i d'amnistia. Si aquestes dues condicions per poder aprovar els pressupostos es mantenen concretament, aquestes dues, o si no, el PSOE no accepta parlar d'això, Junts per Catalunya acabarà votant que no. I després l'altra pregunta és d'un altre tema, és sobre les primàries de Junts per Catalunya, que és si vostè la setmana que ve decidirà presentar-se a les primàries per ser presidenciable a la Generalitat. Merci. Començo per l'última perquè no parlarem d'altra cosa, que és per la roda de premsa que avui hem convocat, que és per presentar aquesta esmena a la totalitat. Sobre la resta de les preguntes que s'han plantejat, el context de repressió, Junts per Catalunya no l'ha obviat mai. No podem obviar-lo en cap cas. I, per tant, quan nosaltres fem el crit d'alarma que representa aquesta esmena a la totalitat, ho fem evidenciant el context de repressió que vivim, no podem deixar-lo de banda, però, per altra banda, posant de manifest totes i cadascuna de les mancances, de les insuficiències que trobem per Catalunya i pel benestar dels catalans. Afrontar una negociació amb l'Estat que no té a veure i que no té en compte ni les condicions de repressió que ara vostè esmentava respecte de les esmenes a la totalitat que es van presentar l'any 2019 i que parlaven d'unes reivindicacions que continuen sent plenament vigents, l'autodeterminació i l'amnistia, perquè són les sortides a un conflicte polític, són les sortides polítiques a un conflicte polític. Per tant, això, el nostre posicionament en aquest sentit és intacte. Ara bé, tampoc podem plantejar una negociació de pressupostos que es planteja des d'un marc global si no tenim present quines són les circumstàncies que pateix d'infrafinançament crònic Catalunya, d'espoli fiscal, d'incompliment flagrant i sistemàtic i continuat, estructural ja per part de l'estat espanyol respecte de Catalunya. Perquè sabem, l'experiència ens ho demostra, i és una experiència tristament confirmada any rere any, que qualsevol inversió que es digui que es farà a Catalunya acaba no fent-se fins a 20 punts per sota del compliment dels pressupostos en altres territoris de l'estat espanyol. Per tant, en aquest sentit, el que nosaltres proposem és una negociació que tingui en compte tots aquests factors. Però per poder-ho fer necessitem que hi hagi algú a l'altre costat. Necessitem que hi hagi algú que veritablement vulgui negociar i dialogar. No que digui que vol negociar i dialogar, sinó que efectivament ho faci. Però quines són les condicions concretes? Ha parlat de la pujada impositiva, és a dir, una condició perquè Junts per Catalunya doni suport és que reverteixi aquesta pujada impositiva. Ha parlat de l'IVA. Quines són les condicions necessàries perquè replantegin aquesta posició? Nosaltres n'hem ofert tantes que tindríem diverses vies per poder començar a parlar, però no podem obviar que estem en temps de pandèmia. De quina manera aquests pressupostos venen a voler resoldre aquestes qüestions? Veritablement hem de comprar armament i hem de pujar el pressupost a la Casa Reial quan tenim els autònoms que els hi pugem les quotes i estem no incrementant les pensions només amb un 0,9 i un 6,9 la Casa Reial? Aquestes són les qüestions que cal evidenciar, aquestes són les que nosaltres assenyalem i si hi ha aquesta voluntat de negociació tenim tots aquests fronts oberts. No és una qüestió de dir quines sí. No donarem el nostre vot a canvi que finalment compleixin amb la transferència d'aquest augment de les beques universitàries que haurien
d'haver transferit a Catalunya des de l'any 94. No es tracta de perquè ens donguin una cosa estiguem donant un vot afirmatiu. Es tracta de poder plantejar una negociació si hi ha voluntat de negociar. Això, de moment, brilla per la seva absència. El nostre compromís l'hem evidenciat en tots i cadascun d'aquests punts que hem assenyalat a l'esmena a la totalitat. Donem pas doncs ara a Jordi Eroles, de TV3. Sí, hola, bon dia, Laura, bon dia, diputada. Jo voldria preguntar com queda o quina és la posició, com queda el grup parlamentari de Junts per Catalunya al Congrés dels Diputats davant d'aquesta negociació dels pressupostos, tenint en compte que vostè ara mateix acaba d'anunciar una esmena a la totalitat d'aquests pressupostos i, si no recordo malament, va ser dilluns quan Ferran Bel, en nom dels 4 diputats del PDeCAT, va dir que no presentarien esmena a la totalitat, si esmenes parcials, donat aquest context de pandèmia. Entenc, doncs, que s'estan produint negociacions paral·leles per part de vostè i la resta de grups de Junts per Catalunya i per part del Partit Demòcrata. Sí, nosaltres parlem, soc la portaveu del grup Junts per Catalunya. Això no ha canviat respecte de les eleccions a les quals ens vam presentar i aquesta és l'esmena a la totalitat que presenta Junts per Catalunya als pressupostos generals de l'Estat. Quan nosaltres negociem en nom de Junts per Catalunya, perquè, insisteixo, parlo com a portaveu del grup de Junts per Catalunya. Qualsevol altra consideració haurà de fer altres persones. Si no hi ha repregunta d'en Jordi Eroles, de TV3, passem a Xavier Abelló, de Ser Catalunya. Bon dia. A mi m'agradaria agafar-me a la reflexió inicial que feia. Aquesta esmena a la totalitat que presentarem demà no és el preludi d'un no, és a dir, doneu marge perquè hi hagi com a mínim una abstenció. Ho dic també tenint en compte que dieu que teniu en compte també el context de repressió i que sembla difícil que en el temps que queda fins a l'aprovació dels comptes pugui haver algun tipus de canvi en aquest sentit. Per tant, hi ha alguna possibilitat d'arribar a canviar la posició de Junts per Catalunya fins a l'aprovació final dels comptes? I després un aclariment que no m'ha quedat clar. No sé si en l'esmena a la totalitat plantegeu suprimir les pujades d'IRPF, patrimoni, societats que s'han plantejat. Gràcies. Bé, qualsevol resposta a la primera pregunta està en possessió del govern de Pedro Sánchez i de Pablo Iglesias. Són ells els que han de decidir si volen o no volen negociar aquests pressupostos, si volen o no volen vots positius. Hem dit sempre que si esperen adhesions, aquestes no arribaran per part de Junts per Catalunya. Nosaltres no hi som per aplaudir, nosaltres no som per afavorir, nosaltres hi som per defensar els interessos de la ciutadania de Catalunya. I, per tant, en aquest sentit, la resposta a la pregunta la té el govern, no nosaltres. La segona pregunta era, perdó, els impostos. D'acord, sí. Els impostos. Nosaltres hem parlat de quina és la situació global en la que es troba el país, en la que es troba, de fet, tot el món, en tots els contextos, no poden desvincular-se de la situació de pandèmia que vivim. És aquí que cal fer els màxims esforços i dirigir la capacitat que des dels pressupostos hi ha per pal·liar l'impacte social i econòmic, a més de sanitari, de la pandèmia per la ciutadania. Les grans solucions imaginatives que proposa l'Estat és aquesta pujada d'impostos. De veritat que necessitem pujar els impostos dels treballadors? De veritat, aquesta és la manera que té l'Estat de poder resoldre la crisi? A nosaltres ens sembla que és una mesura totalment epidèrmica i insuficient i, per tant, en aquest sentit, no l'acompanyem. En qualsevol cas, li correspon al govern veure quina és la previsió que fa amb aquestes pujades i comparar-les, contrastar-les amb la despesa que sí està comprometent en armament, en Casa Reial, etc. Per tant, jo crec que és bastant eloqüent la resposta en aquest sentit. Sí, em permets una repregunta sobre la primera de les qüestions, perquè no em queda clar si dius que canvieu vosaltres el vot depèn del govern de Pedro Sánchez i de la seva voluntat de pactar en termes pressupostaris de les partides econòmiques que voleu negociar, o també
seria necessari algun tipus de canvi pel que fa al conflicte sobiranista en l'àmbit de la repressió, perquè deies que s'està jugant l'estabilitat aquí i que, per tant, vosaltres també teníeu en compte això. Aleshores, hi ha d'haver moviments per les dues bandes o si us satisfés només a nivell pressupostari seria suficient per una abstenció? Jo crec que sempre hem estat molt clars des de Junts per Catalunya en aquesta qüestió. Nosaltres, insisteixo, no som a Madrid, no anem a Madrid a resoldre qüestions puntuals pressupostàries i som per poder defensar els interessos de la ciutadania de Catalunya i per resoldre el conflicte polític que l'estat espanyol manté amb Catalunya. Un conflicte polític que també es deriva en aquests pressupostos generals de l'Estat quan no s'incorporen tots aquests deutes històrics acumulats. Pensem que el fet de negociar amb l'estat espanyol mai ha de deixar de banda la situació de repressió que patim per part d'aquest estat espanyol. I, per tant, la solució ha de ser una solució que ho comporti tot, que sigui una solució global. No que nosaltres anem a resoldre els seus problemes però ells no resolguin els nostres. Perquè és evident que per nosaltres els millors pressupostos per a la Generalitat de Catalunya són els pressupostos d'una Catalunya independent. L'espoli fiscal que patim resoldria moltes de les dificultats econòmiques que tenim. Per tant, és evident que el conflicte polític marca les relacions amb l'estat espanyol i nosaltres no ens desvinculem d'aquesta necessitat de resoldre el conflicte polític i alhora de defensar els interessos de la ciutadania de Catalunya en tot moment. Més preguntes? Sí, si no hi ha més repregunta, passem a en Sergi Quitian de La Vanguardia i llavors fem les valoracions que ens demanen en castellà. Hola, bona tarda. Primer un aclariment és en la línia del que han anat expressant els companys per deixar-ho clar llavors. O sigui, JxCat tindrà en compte sí o sí les dues potes, la part pressupostària i la part més d'àmbit polític per qualsevol canvi d'opinió de cara als pressupostos. Mai una cosa pot anar deslligada de l'altra. Sí? És així? És així. I llavors, vostè que sempre ha proclamat amb bastant èmfasi la importància que els partits independentistes vagin a l'una també a Madrid, ho veu com un signe de debilitat, que en aquest cas sembla que no serà així? Bé, vostè mateix ha dit que jo sempre he vist com a molt important la unitat d'acció, naturalment. Que no sigui així, ho visc i ho veig com una oportunitat perduda. Sempre que no som capaços de posar en comú allò que necessita Catalunya i que, per tant, no aconseguim el que la força de la representativitat de tots els votants a Catalunya donen a tots els partits independentistes, estem perdent oportunitats per Catalunya. Mai s'ha d'afrontar aquesta qüestió i qualsevol altra des del punt de vista partidista, sinó, com jo ja vaig anunciar i m'ho han sentit dir en moltes ocasions, la possibilitat que 23 vots independentistes treballessin a la una per aconseguir els objectius que tenim en comú els partits que som independentistes, quan no estem fent servir aquesta força, estem perdent sistemàticament oportunitats. I en aquest sentit, abans de comunicar-nos aquesta esmena a la totalitat, n'han parlat amb Esquerra i el PDeCAT per intentar trobar consensos abans de fer aquest moviment? Nosaltres som els últims que apareixem en roda de premsa amb aquesta esmena a la totalitat. Prèviament ja hem vist els seus posicionaments i, per tant, els han fet públics amb anterioritat. Avui estem aquí parlant de per què es presenta aquesta esmena a la totalitat per part de Junts per Catalunya i quines insuficiències presenta aquests pressupostos per Catalunya amb la voluntat, si és que així ho vol el govern, de poder negociar totes aquestes qüestions. Sí, en Sergi Quitian està. Us traslladem una pregunta que ens fa arribar la Maria Llapart de La Sexta, perquè no té micròfon. Llavors, ens demana si pots fer una valoració en castellà sobre l'esmena per no subvencionar la segregació per sexes. Entenc, és que no t'he sentit gaire bé, Anna, entenc que La Sexta demana el per què... Sí, la Maria Llapart de La Sexta
ens demana si pots fer una valoració en castellà sobre la posició de Junts en relació amb l'esmena per no subvencionar la segregació per sexes. Perdó, és que no sabia si em demanava un resum de l'esmena a la totalitat i no l'esmena a la segregació per sexes. D'acord. Nuestro posicionamiento sobre la discriminación por sexos ya lo hemos dejado claro en la acción política desde el Gobierno de la Generalitat de Cataluña. Los conceptos de equidad y de igualdad son fundamentales y, por lo tanto, ya hay más de 11 escuelas en Cataluña a las cuales les ha sido retirado ese concierto por no cumplir con este principio básico de equidad social. Ese es nuestro posicionamiento, hablamos con los hechos y, por lo tanto, no hay nada más que añadir. Ens ha entrat una altra petició de Jordi Corbalan, de Catalunya Ràdio. Sí, hola, bona tarda. Bé, en relació també al tema de la llei d'educació, voldria preguntar si des de Junts per Catalunya es manté, com deia ahir el diputat Sergi Miquel, que l'esmena que ha pactat Esquerra amb el PSOE i Unides Podem sobre la llengua a l'educació no garanteix de manera efectiva el blindatge de la immersió lingüística i, en tot cas, què pensa fer Junts per Catalunya quan això, diguem-ne, arribi a votació? Bé, doncs la posició de Junts per Catalunya és clara, s'ha intentat treballar justament perquè es pugui suprimir en concret la proposta que s'ha fet parlant de les administracions educatives i nosaltres proposàvem que només es fes referència a les administracions de les comunitats autònomes, perquè altrament aquesta tornaria a ser una altra oportunitat perduda, en el sentit que retrocediríem en aquest procés de derogació de la LOMCE a un punt on caldria que hi hagués aquest acord entre l'Estat i les comunitats autònomes per regular aquesta qüestió que, com sabem, és important, és central, és nuclear i des d'aquesta perspectiva nosaltres havíem presentat la supressió de l'esmena d'aquest paràgraf on es feia referència a la llengua. Per tant, lluny de derogar l'article, el projecte de llei que ara sembla que es vol aprovar, el que fa no és blindar. Les mateixes declaracions que s'han fet des del PSOE ho han posat de manifest. Es parla de flexibilitzar, no de blindar. Per tant, és evident que qui es fa responsable d'aquesta suposada flexibilització sap perfectament què és el que s'ha aconseguit amb aquesta proposta. Nosaltres el que de veritat voldríem és poder protegir aquesta qüestió i fer-ho des del consens, fer-ho des de la unitat, perquè el que són els consensos d'aquest país han de ser defensats de manera unànime i de manera conjunta a l'estat espanyol. També tenim una última petició d'en Xavier Ballot, de la SER, que també demana una valoració en castellà del que comentaves, de l'esmena a la totalitat. D'acord. Junts per Cataluña presenta una enmienda a la totalidad de estos presupuestos. Lo hace por responsabilidad, lo hace porque son presupuestos insuficientes para Cataluña. Son unos presupuestos que, pese a que se vendan como los mejores y más progresistas de la historia, como el gobierno que también se llama progresista, lo que hace es ni tener en consideración cuál es el esfuerzo, el sacrificio que están llevando a cabo los emprendedores, los autónomos, las empresas, sube sus cuotas mientras aumenta un 6,9% el presupuesto de la Casa Real o aumenta en un 40% el presupuesto en armamento. Son presupuestos que no contemplan el expolio fiscal congénito que sufre Cataluña, que se traduce en un expolio social, porque no permite llevar a cabo políticas sociales con unas cifras de incumplimiento flagrante por parte del Estado español, que sabemos que el papel lo resiste todo, pero luego las cifras arrojan una realidad que es absolutamente insuficiente para Cataluña. No se llega a cumplir nunca lo que está presupuestado y se cumple hasta un 20 puntos por debajo de lo que el nivel de ejecución de otros territorios del Estado. Por lo tanto, las enmiendas a la totalidad no se pueden plantear desde dos perspectivas, como un preludio de un voto negativo o como una voluntad de colocar un grito de alarma, un toque de atención y, por si existe voluntad de negociación por parte
del gobierno español. Eso lo tendrá que demostrar el gobierno. Nuestra responsabilidad para con la ciudadanía de Cataluña es poner de manifiesto todas las insuficiencias que presentan estos presupuestos. I ja acabaríem aquí l'última pregunta que ens planteja l'Helena Garcia, que demana si pot tornar a repreguntar una última pregunta i amb això ja acabaríem. Sí, hola de nou. Es un matiz, portavoz. ¿Quién firma la enmienda a la totalidad? ¿Los 8 diputados de Junts per Catalunya o los 4 de Junts? Pues lo firma Laura Borràs como portavoz de Junts per Catalunya. No hi ha més preguntes, per tant, aquí donaríem per acabada la roda de premsa si no hi ha alguna repregunta. Doncs moltíssimes gràcies a tots per l'atenció i a la vostra disposició, com sempre. Gràcies.